Bé, el balanç no pot ser un altre que molt positiu, tant pel que fa al a que estem recollint com a com està funcionant el sistema en general. Eh, hi ha un increment eh, més gran de l'esperat de tota la recollida selectiva, estem pràcticament al 85%, 85,3% quan estàvem al 32%, i els veïns i les veïnes estan fent tot el que cal perquè això funcioni perfectament. Per tant, el que hem de fer és fer un balanç molt positiu i felicitar-nos tots plegats de com ho estem fent. Hi ha algunes cosetes que no acaben de funcionar, com per exemple el sistema de lectura dels, dels tacs dels covells, que es va implantar dues setmanes tard i per culpa d'algunes deficiències en el, en el muntatge o de avaries del camió hem hagut de fer servir un camió que no portava el, el sistema. estem a l'espera que arribi el camió nou, que arribarà a finals d'aquest mes, a principis del següent, i tots aquests problemes suposo que seran solucionat. Altres petits eh, errors de un dia que es deixen un covell o, o algun dia que se'n deixen un altre, però aquestes petites qüestions que en eh, un parell de mesos més que tot vagi a funcionant, eh, les anem sobretant. La qüestió que se'ns està allargant una mica més del compte és la de la deixalleria. Nosaltres teníem previst que el gener estigués en marxa, i igual serà a finals de gener o principis de febrer. Hem hagut de demanar sol·licitud d'autorització a l'ACA perquè ens deixi, ens doni autorització per fer la deixalleria en aquell espai i això ha demorat una mica els tràmits administratius en les dues properes setmanes començarem les obres i si tot va com nosaltres esperem que vagi, doncs això, la primera setmana de febrer, segona setmana de febrer, estarà en marxa la deixalleria, que serà un altre dels puntals de la línia d'actuació que portem amb tot aquest canvi de model de recollida de residus.